Des de 1982, la Mútua ha anat creixent i evolucionant fins al moment que vivim actualment. Una nova etapa en què la Mútua General de Catalunya es converteix en MGC Mútua. MGC és un acrònim senzill que fa referència al nostre nom, a la nostra catalanitat i, en definitiva, a la nostra essència. Una mútua viva, emprenedora i innovadora. Tota una declaració d'intencions, guanyar visibilitat i adaptar-nos al món digital. El nou logo d'MGC Mútua manté els colors corporatius verd i gris, però la tipografia és ara més sòlida. S'ha engruixit. L'arbre, el símbol tan representatiu de la marca i que la fa tan identificable, ara es fa més gran i cobra més protagonisme. A més, s'han afegit colors a les fulles per enviar un clar missatge d'alegria, passió, frescor i modernitat. MGC és la teva alternativa i la de la teva família. És la mútua que tu tries perquè s'adapta a tu i a les teves necessitats. Per això volem que al final t'acabis decidint per nosaltres, perquè som l'alternativa dels qui no es conformen amb qualsevol opció. El nostre objectiu és posar-te les coses fàcils i ajudar-te a tenir cura del més important, la teva salut. Ho fem comptant amb els millors professionals, els millors equipaments i l'última tecnologia, posant tota la nostra experiència al teu abast. Som la mútua d'avui i també la que mira al futur. MGC Mútua. Tu decideixes.